Hola, què tal, com estan? Perquè cap de setmana, del 19 i 20 de febrer, els hi proposo escoltar aquesta nova sèrie que començo sobre treballs discogràfics de grups de veneres i cants de tavernes i en format d'abecedari, dedicat en aquests grups, en aquelles formacions que més treballs tenen enregistrats. No hi són tots, perquè hi ha formacions que no en tenen per fer amb un programa, més ben dit, per emplenar un programa. Però sí que ho farem amb aquells grups que tenen una discografia molt àmplia. I per començar, ho fem amb el grup Peix Fregit de Palafrugell. Tenen un total de 18 treballs discogràfics publicats i uns quants més que també hi han col·laborat. Però ens centrarem en els treballs propis de col·laboració, és el que varen fer juntament amb el grup Porvo, aquell de Sardanes a la Taverna. Aquest sí que no el tindrem, perquè ens dedicarem exclusivament, com els explico, a treballs del grup Peix Fregit. Ja tenim Aigua de Mar, Cap a tu, En directe, Havaneres i cançons de l'Empordà, etc etc. Escoltarem una cançó de cada treball discogràfic i també en farem una petita explicació. Tot això és el que els hi proposo, aquesta nova sèrie que de tant en tant irem escoltant, irem coneguent aquests treballs discogràfics dels diferents grups que formen aquest gènere musical. Espero que ho gaudeixin, que passin una molt bona estona, que no en fallin. Moltes gràcies, com sempre, per anar seguint i anar escoltant els sons a cau d'orella a totes les emissores que ho programen. Com no, que siguin molt feliços i fins la propera. Adeu-siau.